Ai, Ferran, però què fa tot això aquí? Mira, un àlbum de l'Alejandro Sanz, el teu cantant preferit. Però què dius? Si el meu cantant preferit és el Noel AA. A sobre, aquestes coses per què estan aquí? Deu haver algun motiu. La música? Exacte. L'episodi d'avui tracta sobre la música. Per cert, tu t'has enterat de què fan els alumnes d'ICTI a la bàscula? No, què fan? Doncs organitzen i creen videoclips. Ah, sí? Però què és el que es fa a la bàscula? I qui són els d'ICTI? Era com una mostra de projectes i els DICTI és el grau d'il·luminació, captació i tractament d'imatge i com a un dels treballs més importants que tenen havien de fer un videoclip. Doncs sona guai, no? Podríem anar a veure-ho, no? Sí, som-hi! Com podeu veure, avui no estem a la bàscula i és que per problemes tècnics no hem pogut anar a gravar allí. Així que acompanyeu-me perquè els alumnes de so han organitzat un esdeveniment aquí a l'Auditori Barrades d'Hospitalet de Llobregat. Així que acompanyeu-me que anem a veure-ho. Bueno, uno de los miembros de nuestro grupo ya había hecho alguna cosa con este auditorio y había estado trabajando aquí y se nos ocurrió escribirles a ellos, más que nada también para no buscar un grupo que ya esté como muy acostumbrado a tocar, que ya a lo mejor se cansa o incluso no podría ser viable que quisiera tocar de forma gratuita, y también poder a la vez darle esta oportunidad al final chicos y chicas jóvenes que están aprendiendo, que para eso están en una escuela, darles la oportunidad de hacer una práctica un poco más fuera de lo que hacen cada día, como una especie de simulación, de simulacro de pues hacer un concierto de verdad, que al final es un poco lo que es. Pues lo que más me está hablando es como la gestión de dificultades, en plan, porque no ha salido obviamente todo como esperábamos, entonces había algún pequeño cambio y como decir, no, pues ahora tenemos que hacer esto en vez de esto, como coordinarte con los compañeros, como que me ha molado. De momento ha sido sobre todo la mesa, tocar la mesa de Front of House y hacer envíos. Eso es lo que me gusta, ponerle sus nombres, que todo esté ordenado y ver lo que quiere cada artista y al final conseguir una mezcla buena para él. Sobre todo el poder ayudar a estos grupos a expresarse y poder sonorizar, sobre todo la música, porque es uno de los temas que a mí siempre me ha interesado, y el poder sacar adelante conciertos, estudios, grabaciones, cosas de estas, siempre me ha interesado, y poder hacerlo yo en persona es algo increíble y luego poder disfrutar del trabajo bien hecho. Yo creo que el hecho de sentirte estar ahí fuera. Quiero decir, por muchas cosas que hagamos dentro del instituto y por muchas cosas que estudiemos, muchos proyectos que hagamos, al final lo que haces fuera es un material diferente, una sala diferente, gente diferente, es todo diferente de lo que has hecho, la teoría es la misma, pero cambia todo lo práctico cambia. Entonces es ponerte este pequeño reto de, vale, todo lo que sé, ahora lo saco a lo que estoy acostumbrado, a los cables que estoy acostumbrado, a los micrófonos que estoy acostumbrado, el material, el routing que estoy acostumbrado, de repente todo cambia. Entonces es como ponerte este reto a ti mismo de voy a ver si de verdad sé, si lo que he aprendido lo sé llevar a la práctica. Que estar con gente de tu edad que está en un entorno así, que todos estemos haciendo esto y como que estemos aquí juntos, creo que lo hace algo más como único. Yo creo que siempre cuando tienes un concierto siempre está bien, porque al final es como exponer lo que has estado trabajando durante los últimos meses. Y bueno, me está gustando sobre todo como esa atención que te dan los técnicos de que se te oye más o menos y tal. Es como... Está muy chulo y tocar en público, está guay, sí. A ver, es un evento diferente, de normal solemos estar solo los que tocamos y nadie más. Pero esta vez con los técnicos es una relación más cercana, la verdad es que está siendo bastante, como mínimo, divertido. Estamos aprendiendo bastante de los técnicos, nos están ayudando bastante y la verdad es que es como más interactivo, estamos aprendiendo de ellos y ellos aprenden de nosotros. Bueno, generalmente a mí me gusta más este tipo de eventos porque sí que es verdad que de normal no tenemos la atención. Me gusta ver cómo trabajan los técnicos y qué es lo que hacen para que podamos sentirnos más cómodos nosotros. Dificultad, pues la que estamos teniendo ahora, la gestión final para que suene todo perfecto, eso es lo que más está costando, porque es como ahora esta frecuencia hay que ajustarla, no sé qué, y es como todos los elementos a la vez sonando, eso es lo más chungo. Ha sido más en la preparación, el hecho de buscar hacerlo fuera del centro ya significa tener que hablar con un local donde hacerlo. El hecho de que quien toque no sea un colega tuyo ya es tener que hablar también, en este caso, con la escuela de música. Es
depender, por así decirlo, no solo de ti y de tu centro, sino también de, en este caso, el auditorio. Depender también de la escuela de música, a ver a quién pueden enviar, qué instrumentos pueden traer, el tema del backline. Es el hecho de que no todo dependa de ti, que al final te va a pasar siempre, lo que más agobia. Los problemas de comunicación entre técnico de sala, técnico en general y el grupo, que no nos acabamos de entender y claro, falta de material o material de sobras. Sobre todo mirar mucho la lista de canales que hacéis, preguntar mucho a los artistas que vienen, porque a veces te pasa que "Oh, pues yo traigo un ordenador que no te han dicho nada, o traigo una guitarra de más". Preguntar mucho y lo que te digan, decir que eso es lo que habéis pedido y que no traigan más cosas, porque después nos faltan canales. Hablarlo mucho con los grupos, sobre todo, tener muy claro horas, material necesario, llevar algo de sobra por si pasa cualquier cosa, porque son cosas que no se hacen al momento y siempre pues, hay problemas o acoples o algo no funciona. Como primero hay que ser realistas, al principio vas a sentir mucho miedo, pero es normal, estás delante de bastante gente y de normal estás acostumbrado a tocar delante de tus compañeros, pero si es una cosa que te gusta hay que disfrutarla. Hay que entender que al principio vas a pasar un poco de miedo, pero después si dejas fluir las cosas y si has estudiado bien, al final te va a salir y no hay que tener ese miedo. Pues que lo disfrute porque es una sensación única en el mundo y que pocas veces se siente hacer una cosa por primera vez y que lo disfrute. Sí, bueno, es principalmente acostumbrarse, ir practicando y ir entendiendo lo que es subirse a un escenario y tocar un instrumento. Pues que si la lía, que no pasa nada, que siga para adelante y que se lo disfrute sobre todo. Que le echen horas, que al final es lo importante, que nadie nace sabiendo y que es básicamente practicar y eso, echarle horas hasta que te salgan las cosas. Quina passada de projecte! S'ho han currat bastant, no? Ferran, Ai, perdona, no t'havia escoltat. Què deies? t'estava dient que m'han agradat molt. Sí, a mi també. Què estaves escoltant? Doncs estava escoltant una cançó que m'agrada molt d'un productor que es diu Axel. Saps qui és? Com si només hi hagués un Axel al món. Doncs sí que és veritat que no és l'únic Axel, però sí que fa música única. I he tingut l'oportunitat d'entrevistar-lo, a ell i a la Maria, que és una cantant. Què, vols veure-la? Home, doncs sona interessant. Com serà el procés de crear una cançó? Doncs segur que l'entrevista t'ho ensenya. I poder descobrir un nou somni, ser productora musical. No, la veritat que no entren als meus plans de futur. Bueno, mai diguis mai. Va, anem a veure l'entrevista i ara m'ho tornes a dir. Avui tenim amb nosaltres a l'Àxel i a la Maria. L'Àxel, que és un productor musical, i la Maria, que és cantant. Què tal esteu? Molt bé. Molt bé. Doncs, mira, la primera pregunta, m'agradaria que us presentéssiu. Primer tu, Àxel, i després tu, Maria. Així que, endavant. Pues jo sempre m'ha agradat molt el futbol des de molt petit, des dels 3 anys que jugo. I després, bueno, als 18-19 vaig tindre una lesió molt forta que vaig tindre que apartar-ho. I gràcies a allò, al final, també vaig ficar-me a la música i va ser un descobriment molt guai perquè m'encanta. I porto ja molts anys cantant i actualment produint també, així que molt content, molt content. Ok, i tu, Maria? Doncs jo porto tota la vida fent música també, però no professionalment. Ara estic fent una carrera d'educació infantil que no està relacionada amb la música perquè volia tenir com una base també per si de cas. No em sortia tan bé amb la música, però ara gràcies a l'Àxel i al seu nou estudi doncs, m'estic posant com més en sèrio en aquest aspecte per poder treballar d'això professionalment en un futur. Ok, molt guai. Doncs mira, Àxel, m'agradaria que m'expliqués una mica què és la producció musical, perquè, com t'he explicat, jo soc productor d'espectacles i audiovisuals, però hi ha cops que la gent s'equivoca i es pensa que és el mateix. Llavors, em podries explicar què és la producció musical? Sí, a veure, jo el teu terreny no el conec molt, llavors no puc fer comparacions, però sí que la producció musical al final serveix per aconseguir fer cançons professionals i al final abans era agafar un micro i cantar i poc més i avui en dia hi ha un munt de coses que pots añadir a les cançons, un munt d'efectes i això és el que aconsegueix tindre més èxit o menys èxit també, per certa part. Ok, i ens podries explicar quins són els punts claus per tindre una cançó exitosa? Sí, és una mica tot, perquè no només és ficar bons efectes, sinó també és aconseguir connectar amb la gent, depèn de la lletra, depèn de la melodia que facis, és una mica tot.
i si aconsegueixes un bon complot, doncs al final tindrà èxit segur. Perquè, clar, parles de crear connexió i què és el que busca, per exemple, en el teu cas, un productor d'una cantant i en el teu cas, un cantant d'un productor. Què és el que busqueu, cadascun? Explica'm tu. Bueno, al final és saber com connectar entre tots, també, perquè quantes més persones estiguin dins d'una cançó treballant, millor, també, perquè et poden donar idees. Al final fer-ho un sol és difícil, perquè ella i jo molts cops ho fem sols, però sí que és veritat que quan s'incorpora gent molt millor has d'aconseguir connectar i a partir d'allà que flueixi tot. Okay. I tu, Maria, què és el que busques d'un productor a l'hora de fer una cançó? Jo crec que és molt important el tema de la comunicació, que és més o menys el que deia l'Àxel, parlar molt les coses, expressar com molt el que vols tu, que et puguis deixar donar consells, perquè sí que és moltes vegades potser el productor o la cantant estan com molt tancats en una idea, vull això i ja està, saps? I està molt bé també escoltar l'altre, tant el productor com la persona, i poder contrastar idees perquè al final el resultat sigui molt millor. Llavors jo busco una mica això, tenir comunicació perquè el resultat sigui millor. Ok, llavors a l'hora de crear una cançó, produir una cançó, com saps quan una cançó està terminada o quan saps que se li ha d'afegir més coses a la producció? Això a vegades és complicat saber-ho, perquè sí que és veritat que tu estàs creant una cançó i igual ja has acabat de fer tota la lletra, melodies, tal, i dius, vale, està guai, però després, jo per exemple tinc un altre productor a part també, per quan vull fer alguna cosa més top, i clar, jo a vegades arribo allà amb tot acabat i després sorgeixen noves idees, inclús ja com tot acabat, saps? Llavors mai has de tancar la teva idea ja, saps? Perquè també has d'escoltar a gent que sàpiga per... I com funciona a l'hora tu vas a l'estudi, com funciona una producció? Com produeixes? Utilitzes alguns trucs? Com funciona? Al final és amb plugins. Jo, per exemple, utilitzo l'FL Studio, no sé si el coneixeran per allà, i va molt bé aquest programa, llavors vas ficant plugins, vas escoltant una mica... Al final l'ordre també és important dels plugins, no pots ficar un compressor aquí, saps? Tot és amb el seu ordre. I res, al final, com jo dic sempre, és com cuinar, més o menys. Tu al final pots fer pasta i vas ficant espècies perquè tot quedi més bo, i és així. Està guai. Perquè ens podries explicar quins plugins són els que tu utilitzes per produir? Una mica de compressors per anivellar el volum entre la instrumental, la veu, equalitzadors per aconseguir que tot estigui més compacte. Després hi ha un munt d'efectes de veu també que pots ficar, pitches, un munt de coses per aconseguir una bona producció. Doncs ara, Maria, et volia preguntar quin és el teu estil preferit per cantar i el teu estil preferit a l'hora de composar. Vale. Sí, perquè són, en el meu cas, totalment diferents, perquè sí que per cantar sempre, des de petita he cantat cançons en anglès, tipus Adele, Rihanna, tot això, i m'ha agradat més un estil com més tranquil, més americà, però sí que és veritat que a l'hora de composar m'he d'adaptar una mica al context i al que es porta avui en dia, que és el reggaeton i el trap, bàsicament, que és al final el que els joves sobretot escolten més. Llavors, per cantar m'agrada més tipus cançons en anglès, i per composar doncs, estic ficada en trap, reggaeton, que són totalment diferents, però igualment crec que és guai perquè així també proves altres estils i aprens més. O sigui, a mi m'ha vingut molt bé. I què és el que et motiva a l'hora de composar? A mi el que em motiva és una bona base, que que jo l'escolti i digui, jolín, aquí jo veig una lletra, veig una cançó, veig que la puc treure. Jo crec que és el que més em motiva. I després també la gent que tinc al voltant, els consells que em donen, si els agrada o no. Jo sempre parlo molt amb la gent, t'agrada aquesta frase, t'agrada no sé què, busco molts consells. Perquè quin és el teu procés per crear una cançó? Com t'inspires? Jo normalment primer em fico a YouTube, busco una base que m'agradi, que sí que és un procés com més llarg, perquè fins que trobes una que t'agradi doncs poden passar fins i tot dies. I després sobre aquesta base doncs, ja sí que faig la lletra, després quan la tinc acabada vaig a l'estudi,
contrastem la lletra, mirem si es pot millorar, si no, melodies, i després ja doncs es grava. I ja està. I ens podríeu donar algun consell tant en l'àmbit de la producció musical i després tu, Maria, en l'àmbit de compondre cançons? Un consell de producció musical jo prefereixo no donar-lo encara perquè tampoc porto moltíssim, saps? O sigui, porto realment més cantant que a la producció musical. Llavors jo prefereixo no donar consells per si hi ha gent que sàpiga més, però l'únic consell que puc donar és que sobretot estigues amb el teu client, saps? Escoltar-lo bé, el que vol, i a partir d'allà, pues, al final ha d'estar feliç ell, no tu. Llavors, he conegut molts productors també que no agafen aquell aspecte, i crec que és important, perquè al final connectar amb l'altra persona tot va més fluid. O sigui, al final no és una cançó per tu, és una cançó pel teu client, llavors t'has de fixar en què surti la cançó seva. I és complicat, perquè al final el que sap realment ets tu, perquè estàs allà produint i saps què fer, però has d'escoltar el que vol ell i a partir d'allà fluir els dos, també. Perfecte. I tu, Maria, quin consell ens diries per fer una cançó? Jo sobretot diria que paciència. Sobretot paciència perquè és un procés llarg, són moltes hores, potser hi ha dies que no treus res o que estàs estancat i hi ha gent que diu, doncs com no en surt, doncs adeu, no la faig i ja està. Llavors, sobretot, molta paciència i disfrutar del procés. Perfecte. Doncs fins aquí estaria l'entrevista. Moltíssimes gràcies per donar-nos tota aquesta informació i el vostre temps. A vosaltres. I doncs fins aquí l'entrevista de la Mercè. Moltíssimes gràcies. A la Mercè, el podcast és com una explosió. Música a tot volum, cridem l'atenció. Del carrer a l'institut és tota una sensació. Què fas? Què, no t'ha agradat el meu freestyle? Està bé, però què t'ha donat ara pel rap? A mi des de sempre m'ha agradat el freestyle. Que si Eminem, Quinto Escalón, èpiques batalles del rap del friquismo... Sí, però per què ara tan de sobte? Doncs perquè avui al pati es fan unes batalles de rap i vull participar-hi. Ferran, t'havia dit que jo ho presentava. Ai, deixa't de queixar-te. A més, hauries de començar a practicar si vols participar. No, gràcies, però jo prefereixo seguir sent presentadora. A part, espero que no plogui, perquè això serà al pati. Així que anem a veure-ho. Serà un todos contra todos, ¿vale? Hi haurà 3 paraules per persona, 30 segons, ok? El jurat que els tenim allà, el Raül, Unax i Leonor. Ruido, ole! Vale, hauran d'escollir a 2 persones. Aquestes 2 persones després faran un 1 contra 1. Tindran temàtiques i 30 segons per temàtica. Esteu preparats? Quiero todas las manos arriba. La palabra es el patio. Estamos aquí en la tarima, demostrando lo poco que tenemos. Me da igual entro entre los páramos. Me trabo, pero esto es el arte de freestylear en el momento y en el momento exacto. Me importa 3 rabos, yeah. Rapeando para la Mercè, el podcast. Hago los 30 de una, yeah. Es verdad lo que me cuentan, pero parece que lo que has dicho ahora mismo ha dado pena. Es verdad lo que me cuentan, sabes, no tienes neuronas. Yo soy un rapero que siempre lleva a Barcelona. Es verdad lo que me cuentan, estamos en la zona. Una mano arriba que me parto a todos estos notas, es verdad. Empieza aquí la partida, estamos en la cantina. Tú tranquilo que juego bien con la pelota como Argentina. Mi estilo sabe que estás desmoronado. Tranquilo que yo aquí ya te he enseñado. Yo he brillado, alucinado. No puedes conmigo, yo ya fascinado. Porque sabes que mi estilo se ha pirado. Ando demasiado despacio por el barrio. Sabes que yo salgo en la tele y en el diario. Venga, soy el cabrón del rap. Vengo aquí a rapear, os voy a machacar. Ven aquí, te voy a dar sin parar. Yo, vengo aquí a vacilar. Soy el cabrón de la rima divina, ven aquí prima. No voy a parar de darte con mi arte, que que te parte. Ven aquí que te reparte, soy el verso que te va a dar el puto Dante. Ven, que soy el estilo, vengo del verso divino. Ven aquí, te bajo al infierno, soy dantesco, soy el gordo gigantesco. Vengo con la rima y ven, escúchame, estate atento. Soy el verso loco, el que te pone loco. Soy el mango que te va a dar en el coco.
Mejorando lo presente porque veo que al principio se han puesto muy nerviosos, lo siento mucho. Nos hemos descartado por el chaval de la chaqueta rosa y por el la boinita esta, me hace mucha gracia. Eso se queda. No, hemos elegido por votación unánime que se queden estos dos. Los otros dos los lamentamos mucho, ha sido muy bien, pero tenéis que espabilar, chaval. Ara aquesta ronda serà un 1 contra 1. Hi haurà temàtiques aquesta vegada, apareixeran a la pantalla, ¿vale? Hi haurà 2 rondes, cada ronda d'1 minut, ¿vale? Y hi haurà 2 temàtiques per ronda. ¿Sí? Ya salen las palabras, pero la base no ha roto. Eso iba a decirte, pero bueno, yo estoy loco. Es verdad lo que te digo y aunque tú rapees bien, pienso ganarte delante de la Merced. Es verdad lo que me dicen, curando cicatrices. No sé qué contarte, pero bueno, soy el prota. Ha venido con la boina de José Mota. Pero bueno. Yo, llega el verano, hermano, ven aquí, te voy a meter la mano en el ano. No vas a poder conmigo, vas a ver un ano abierto, el tuyo, amigo. No vas a llorar, no vas a poder, no te voy a dar tiempo porque el tiempo te va a faltar para correr. Ven aquí, me voy a correr, me voy a desvanecer por tu culo, me voy a... No, mejor no lo termino porque voy a darte con todo el verso, amigo. Vas a comprar el billete de ida y no vas a volver. ¿Quieres que te enseñe unas entradas? Me quito la boina, parezco José Mota. ¿Verdad que sí? Te voy a decir unas cuantas palabrotas. ¿Qué te parece si te p*** la boca? Ha quedado claro que es una escoria. Ha estado guay tu minuto, ha sido de gloria. Pero ahora vengo yo para partirte. Te has ganado el público, pero lo que haces es triste. Que voy a contarte que no sepa, yo soy el mejor rapero. Tú haces rimas, pero tan solo las haces por dinero. Dice que me pega, pero bueno, amigo, que voy a contarte si tu rap nunca ha tenido puto sentido, es verdad. Me pongo agresivo, que rapeo mejor. Que voy a contarte, solo te mueves por alcohol. Estoy pasando de las palabras, ¿sabes por qué, mi amigo? Porque rapear contigo me parece divertido. Te has puesto todo chulo, te has puesto todo chulo. Me dan aplausos y soy el mejor. A los de mi clase quiero escucharles hacer ahora un ruido, porque estamos aquí pasándolo todo, es divertido. Què us ha agradat? Dale, estan pensant a veure qui guanya. Vale, ¿teniu? Sí, lo tenemos y además por unanimidad. Hemos decidido que el ganador sea el de la chaqueta roja. Me ha gustado muchísimo, de bastante. Besitos y muchísimas gracias a todos. Muchísimas gracias. Bueno, Nerea, què t'ha semblat? Doncs ha estat molt guai, la veritat, però al final no t'has presentat, eh? No, és que m'he entretingut veient l'espectacle. A sobre, eren superbons. No m'he atrevit a participar. Home, és que hi ha molt nivell, a aquest institut. La veritat és que sí, però bueno, crec que és l'hora de fer l'acomiadament. A sobre, tinc un concert de Leticia Sabater. Doncs ens veiem al proper episodi de Fent Campana!